Com a vocals, Àngel Amargan i Oms. Hem d'anar tots a una. Hem de deixar les dretes a un cantó, les esquerres a un altre cantó. I només remarcar que tenim un únic objectiu, l'independència nacional del nostre país. Des de fa unes setmanes, quan vàrem presentar-nos voluntàriament amb aquest projecte, vàrem crear una gestora. Amb aquesta gestora hi teníem marcades unes premisses. La primera era respectar d'una manera molt estricta el primer concepte. El concepte d'anar només amb un únic objectiu, polítics, individuals. El segon, que també era difícil, era que era un grup de gent a la gestora que no ens coneixíem pràcticament. Potser ens havíem vist per la ciutat, però no havíem tingut mai l'oportunitat de començar un projecte. Aplicant el sentit comú, la tolerància, l'escolta, i buscant canalitzar les nostres ganes de fer coses per aquest projecte, conjuntament vàrem poder assolir uns reptes. El repte de difondre el projecte de l'Assemblea Nacional Catalana. Segurament alguns de vosaltres ens vau veure a les parades que varen muntar al mercat de la plaça Major, a la parada que varen muntar al barri del Remei, al mercat dels Sentits, i varen estar presents durant 3 setmanes, intentant difondre al màxim el nostre missatge. Seguidament, tal com ha comentat la Noemí, varen proclamar unes candidatures obertes, bueno, la possibilitat que qui volgués lliurement es pogués presentar per posteriorment celebrar unes eleccions i seguidament poder constituir-nos com l'Assemblea Nacional Catalana de Vic, Vic per la Independència. Voldria agrair en nom de tots a Santi Cullell, Susana Roure i Enric Sánchez que ens van ajudar amb la gestora i que per motius personals, professionals, comptem amb la seva col·laboració, però no hi estan implicats d'una manera directa. També a la gent que forma la coordinadora, agrair-vos la confiança que ens hem dipositat uns amb els altres i espero que aquesta entesa ens permeti portar a terme l'objectiu que tots volem, la independència del nostre país. Amics, voldria despedir-me amb un missatge convidant-vos a que en formeu part, perquè aquest moviment no és un moviment nostre, és un moviment de la societat civil catalana, i tots en formem part. Si tots volem el mateix, hem d'anar tots a una. Moltes gràcies.
amb nosaltres a títol individual i per la seva vàlua personal i professional, seguint amb l'esperit de l'Assemblea. Pilarín Vallès, ninotaire, nascuda a la plaça de la Catedral de Vic l'any 1941. Tafanera, cosmopolita i extraordinàriament treballadora, a través de la seva obra ha difós la cultura i la història de Catalunya a tot el món. Ha il·lustrat més de 600 llibres traduïts a diversos idiomes i és tan popular que duen el seu nom una escola de Terrassa, una biblioteca de Santa Coloma de Cervelló i una plaça de Vic. És membre del Consell Assessor d'Osona per la Independència. Agrairem que la Pilarín